Candela. Tenia por, perquè venia aquí la prova, venia. Candela, Candela, Fred. ¿Y qué le pasaba a Fred? ¿Que no tenía qué? ¿Pero qué era lo que no tenía? ¿Y cómo es fea? Papás, ¿cómo es fea? Menudos papás de churro. ¡Cuéntalaste! ¿Ahora cómo es fea? Bueno, pues resulta que va a començar Boris i Boris va fer un crit de xica i va assustar a tot el món. El critòmetre i el diria que no sé la cosa va pujar hasta el número 10. Si te gusta, quédate. Resulta que quan va vindre Fred va agafar i es va dir als amics: amics, ajudeu-me per favor. I ara i quan Fred va fer del número, se'n va eixir, va guanyar Fred i li van donar el premi a Fred. Li van donar a Fred el premi? Sí, li van donar a Fred, però resulta que no acaba així la història. La història acaba, això és un final feliç, perquè Fred li ajuda els seus amics i resulta que és molt ditxós perquè té molts amics al bosc. Però algo passa amb Boris. Boris acaba d'arribar i la història continua. Però ho sabreu si llegiu el conte del que el podreu trobar a les llibreries d'Alcoi. Sabeu? Resulta que els llibres són molt importants perquè ens ajuden a moltes coses i sobretot a viatjar al món de la fantasia. I com jo vull que sigueu super mega fantàstics, llegireu molts llibres i molts contes i demanareu als papis que vos en conten molt. Senteu-se i vine, Candela. Segur? Papis, contareu molts contes als xiquets? Això. Que més fort, va! Ara, va! Vinga, va. Com no vull que se n'aneu sense res, així teniu un muntó de galetes dolces en forma de coret. Perquè resulta que als contes sempre n'hi ha una miqueta d'amor. Doncs aquestes galetes totes porten el seu coret d'amor incrustat dins. Us convido que les trobeu, estan ben bones, vale? Ara, vingueu així, vingueu, jo vos faig donar.